Bé, amb l'encesa de les llums de Nadal donem ja inici a totes les activitats que portarem a aquests Nadals. Vam començar la setmana passada amb la Fira Medieval i ara ja sí, l'encesa de les llums dels carrers de la ciutat obren ja totes les activitats que tenim pensades per les famílies, per gaudir de la ciutat, per gaudir dels nostres carrers. Enguany amb una sorpresa. Posem en marxa per primera vegada un festival al carrer de Nadal, o sigui, tindrem l'edició d'estiu i ara també un festival al carrer de Nadal que farà també que moltes persones vinguin a la nostra ciutat, que novament tinguem molta animació pels carrers de la ciutat, donant vida al comerç, donant vida als nostres carrers i també permetin que les famílies, que la gent de Viladecans pugui gaudir del Nadal.